Doncs el hashtag busca ser una galeria, un recull de totes aquestes intervencions que es faran abans, després i durant de la festa. És això, un recull online que motivi a la gent a col·laborar en aquest procés participatiu de la festa. Vam inspirar-nos originalment en els passatemps de pintar i colorejar i dels quaderns de nens petits. Ens vam inspirar primerament en allò per després evolucionar fins a arribar a aquest tipus de gràfica. És el primer cop a la història de la festa major de la ciutat que proposem que el cartell sigui participatiu, és a dir, un treball participatiu a l'hora de confeccionar el cartell, i crec que els nois, els creadors d'aquí de l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa han fet una feina magnífica, molt ben pensada, i que esperem que tothom hi participi i així tothom també es pugui fer seva la festa major també.